Com ja sabeu, soc rapincer i vaig penjant vídeos aquí a YouTube, ja veieu que molt diferents, de rap, de filosofia, algun comentari pel món també. Bueno, ara el que volia parlar era, en els temps de crisi que estem i tal, com no els hi fa vergonya als polítics, alcaldes, gent de qualsevol partit, PP, PSOE, CiU, el que sigui, cobrar els sous que estan cobrant mentre altres pares de família o famílies només estan cobrant l'ajuda de 400 euros al mes i molts se'ls hi ha acabat l'ajuda fins i tot. Llavors no tenen cap font d'ingrés, mentre altres tipejos, per dir-ho d'alguna manera, estan cobrant 1 milió d'euros l'any i coses així i estan retallant a sanitat, escoles i tal, mentre ells es mantenen un sou bastant elevat. Jo crec que això és una vergonya en realitat. Jo crec que el que s'hauria de fer és retallar tots els sous polítics i a partir d'aquí crear una base de diners i a partir d'aquí poder potenciar tant sanitat com estudis, com fer alguna ajuda per les empreses o per les famílies que s'han quedat desemparades també. Perquè com es deu sentir un pare que no té ingressos a casa, ha de pagar la hipoteca, ha d'alimentar 3 o 4 boques, ha de pagar diversos crèdits també, o posem que res de lo dels crèdits, però igualment amb 400 euros vale que té per pagar el lloguer i l'altre vale a Càritas, però vale. Un polític quan s'està traient 1 milió d'euros l'any, 500.000 euros, posem 6.000 euros al mes, coses així, ara mateix és un disbarat, això que em dieu fa 7 o 8 anys encara es podia tolerar, però ara mateix no. Ara mateix jo el que veuria convenient és que els polítics es retallessin un 20% del sou, un 30%, tots els polítics de Catalunya com a mínim, o d'Espanya ja, i a partir d'aquí crear una nova base econòmica per ajudar a totes les famílies més desemparades, com ja he dit.